idea que en la que ens vam quedar del seu moment, quan els veïns de la vila, a través de l'associació, ens van fer aplegar fa temps, la seva idea de la vila és tràfic restringit a residents, sí, en tota la vila, i, a més, aprofitant l'urbanització per a situar en les entrades de la vila els volardos estos automàtics, siga en una targeta, siga en la tecnologia que siga, la còmoda és la targeta, conforme, per exemple, podeu veure que està pues, en Castelló, en alguns punts de Castelló, en la zona centro. I tu aplegues, és la teva targeta, la passes, el volardo se amaga i quan tu has passat, el volardo torna a eixir. I això ens garantitza que sols la puguen utilitzar els veïns de la vila. I això és la idea que nosaltres vam arreplegar dels veïns en el seu moment. El que volem és reconfirmar-la. Qüestió número 1, que és important. I l'altra és el tema del disseny de lo que és el carrer. Per fer-vos una idea, pues un carrer tipus, diríem, sense aceres a diferent nivell, sinó delimitant aceres i calçar en el mateix, en la mateixa altura, tot pla, sense aceres, sense bordillos, i delimitat en tot cas per una diferenciació de material o color, conforme pues, les vies peatonals que se fan per ahí, no sé, carrer major de Castelló.